Ja vaig vinguent, aneu vinguent vosaltres cap aquí també. I agrairia que vinguessin també tota la gent que ens ha ajudat a les meses, que vinguin cap aquí al meu costat, sisplau, regidors, regidores. Sí, anem tirant cap allà, anem fent puesto, sisplau. Anem fent puesto. Aneu vinguent. Anem fent puesto, que ve l'alcaldessa. Regidors, regidores. Anem fent puesto. Presidents de mesa. Anem fent puesto, sisplau. Mireu, ja no pot passar més. Sí, deixeu passar més, sisplau, deixeu passar. Deixeu passar, que ja l'alcaldessa té que anar més cap allà, home. Blanca. Va. Va, que venen. Presidents de taula, vocals. Estan tots per aquí. Estan tots per aquí. La gent que ens ha ajudat. Total de vots emesos, 5.531, el 50,55%. El sí, 5.210, el 94,20%. El no, 185, 3,34%. Agraïm la gent que ha vingut a votar el no. No, 97 vots, un 1,75%, i nuls 39 vots, 0,71%. Aquests són els resultats. Us vull donar les gràcies a tots els que ho heu fet possible. Penseu que hi ha pobles que han rebut de valent, pobles molt petitons d'aquí al costat. Sabíem que teníem la secreta entre nosaltres, que eren els encarregats d'informar allò que podien atacar. Ho heu fet molt bé, tots estàvem al peu del canó fins a l'últim moment. Per tant, us necessito aplaudir-vos a vosaltres, de veritat. Per si faltaven les persones que havien de constituir-les, la gent que ens ha ajudat des de ja fa 15 dies o un mes que ho estem preparant tot. Penseu que tot ho hem hagut de fer en secret, que no podíem explicar les coses que estàvem fent. Hem d'agrair moltíssim, però moltíssim, tota la col·laboració que hem tingut, de gent de l'Ajuntament, de gent de fora de l'Ajuntament, dels policies de Canet, sobretot. Els policies de Canet ens han portat de meravella. Molt bé. També els Mossos també ens ho Els bombers. I sobretot el mossèn. Teníem el suport dels Mossos i teníem el suport de la nostra policia. Però en el moment que les coses anaven mal dades, ells ens han respost, ens han ajudat en tot, no ens han posat cap problema, al contrari, ens ho han facilitat tot. Per tant, hem d'estar molt contents de tota la gent que ens tenim els uns als altres i amb aquesta força som imparables. Ara esperar els esdeveniments que han de venir i passo la paraula a qui vulgui parlar perquè jo ja no sé què més dir. Gràcies. Va, sí, tu. Bona nit a tots, Va, Quim. Ara us volia parlar com a ANC, sabeu que
La societat civil ha tingut molta força, portem molt de temps treballant. Agraeixo a tota la gent que ha participat, a tots els secretariats que han estat treballant durant aquests anys per la feina que s'ha fet i per arribar on hem arribat. I sobretot a tots vosaltres. Avui hem sabut ser i estar allà on havíem d'estar, i Canet ho ha ensenyat ben bé de dalt a baix. Gràcies a tots, us he emprenyat durant tot el dia els que estàveu aquí al centre, ordres cap aquí, ordres cap allà, ara tanquem, ara obrim, però compte, no hauríem de fer-ho així i així hem arribat al final. El resultat ha sigut molt bo i passant el que ha passat i també el que hem tingut tot el dia, arribar a un 50 de participació i un 90 i pico de 6, hem d'estar molt satisfets. Esperem que això continuarà demà passat i fins a arribar allà on tots volem arribar, a la Catalunya, a la República Catalana, que és el que tots volem. Visca Catalunya! Lliure! Para ningú més. Visca la terra! Lliure! És el poble, salva el poble! Ara a dormir, a descansar tots, Hem d'anar a descansar, Una miqueta sí, Ens convé. Ens convé.